És possible que en el moment que esdevens conscient que realitzaràs una presentació oral s'activin pensaments i sensacions diverses al teu cos i que comencis a visualitzar-te fent la presentació. En alguns casos, en funció també de quan important sigui aquella presentació oral, sentiràs que immediatament se t'activa el cos, tot i que la presentació no sigui fins al cap d'uns mesos. També és probable que just abans de començar la presentació oral es manifestin un seguit de símptomes que responen a l'activació del teu cos. Mans que suen, cor que batega a molta velocitat, tensió a les espatlles, vermellor, tremolor de cames, per anomenar-ne alguns. I potser també moltíssimes ganes de fugir de l'escenari. Quan sentim ansietat, el cos es prepara per protegir-se, ja que sent que aquesta ansietat és una resposta a un perill. En aquest cas, el perill seria el de parlar davant dels altres. Per tal d'evitar que el cos es protegeixi i et desconcentris de la teva activitat, és clau la respiració. Concretament, un dels recursos més útils i fàcils d'aplicar és el de la respiració diafragmàtica, ja sigui com a estratègia de prevenció i així poder entrenar-te, com també per aplicar just en aquell moment que sentis ansietat. A vegades, els pensaments que s'activen són els negatius o boicotejadors, justament uns pensaments que no ajuden a que puguis pensar amb comoditat sobre com t'agradaria dur a terme la presentació. Per tal de poder detectar aquests pensaments negatius, la recomanació que fan les expertes i els experts és que miris d'explicar-los a algú com a estratègia per començar a identificar-los. També els pots escriure i reflexionar sobre quines sensacions et provoquen. Una altra recomanació ben important és que puguis transformar a poc aquests pensaments negatius en pensaments realistes i que en lloc de formular un pensament de l'estil «segur que ho faig fatal perquè les presentacions no són el meu fort», que puguis adaptar-ho a la següent autoinstrucció. A veure si amb l'assaig i la preparació puc fer una bona presentació. Per sort tinc un guió per si em perdo en algun moment. Fixa't que no estàs pintant el pensament de color rosa, sinó que l'estàs fent realista i estàs posant de part teva a partir d'aquest recurs. Actitud per voler canviar un pensament i una dinàmica i assajar per tal que puguis fer-ho amb més confiança. A més, d'escriure un guió que et permetrà seguir el fil sense problemes si en algun moment et perds. Així doncs, ja veus que treballar aquests pensaments és ben important per crear una visualització sana i motivadora de com serà el dia que facis la presentació oral del teu treball. Una bona respiració conscient i pautada i unes autoinstruccions que et permetin deixar enrere els pensaments negatius són dos recursos clau per pujar a l'escenari amb confiança.